I ara vull fer un fort aplaudiment a les nostres càmeres, que ara seria el mateix sense ells. José, Víctor, Olga, Jorge, Sergio i Adrián, que sou de guapos. Ai, això va per tu, carinyo. Víctor, vine cap aquí, en representació de tots. Víctor, un fort aplaudiment per en Víctor. Ai, ai, ai. Vine, vine, vine. Vine, que a tu t'agrada xupar plano. Vine, vine, vine. Que m'han dit que hi ha una sorpresa per ell. Sí. Tenemos una sorpresa para ti de parte de nosotros, del Club Deportivo San Roque, a todo el equipo, pero especialmente a ti, de nosotros. Ay, muchísimas gracias. Esto. Perquè és un càmera que us tracta molt bé, no? Bueno, él y todos, ¿eh? Todos nos tratáis Nos muy bien, sentimos en pero nuestra casa. nosotros dijimos la otra vez que si volvíamos le íbamos a traer una camiseta del equipo. En Víctor és el delegat de l'equip de càmeres, perquè ells són més tímids i a ell li agrada xupar plano. Gràcies per tot. Víctor, posa-te-la, posa-te-la. Un aplaudiment a totes les càmeres que fan possible aquest fantàstic programa. El presentador también. Fantasia pura, pura, pura. Pensau que... Gràcies, Víctor. Te la poses i després entres. Agafa'n si pots. T'han posat darrere, no? Claro. Avam. Que se vegi. Mira. Gira't, gira't, gira't. Fantasia. És que queda't a dormir si vols, És que aquest programa són com una família, És que és un programa impecable. El fan més de 100 persones el programa. Però anem al lío, Víctor. Vamos al lío. De Víctor a Víctor y tiro porque me toca. Anda.